Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Una vegada més, la Universitat Europea organitza un cicle de masterclass dins l'apartat que hem identificat com a UNIF Acadèmia. Avui abordarà un tema de gran actualitat per a tots els que ens interessa el món de l'empresa, la comunicació i el màrqueting. Concretament, impartirà aquesta masterclass el doctor Josep Lluís de l'Olmo, que és un gran especialista en màrqueting, que col·labora amb la nostra universitat i que ha escrit diferents llibres sobre estratègies de màrqueting i en particular sobre el màrqueting en el sector de la moda. La masterclass d'avui està enfocada a com desenvolupar una idea en termes operatius i eficients en el mercat. I per això cal la necessitat de dissenyar un plan de màrqueting que, de fet, ha de ser una guia de navegació que planteja com totes les accions que haurà d'emprendre l'empresa i intentar identificar diferents escenaris. Com us deia, avui tenim la sort de comptar amb la presència del ponent, del doctor Josep Lluís de l'Olmo, que és un gran professional i que comunica molt bé, com veureu molt aviat, amb un gran entusiasme. I per mi, com a director dels bachelors de la Universitat Europea, tots els bachelors que engloba la part social, la part d'empresa, de comunicació, de psicologia, doncs és una gran satisfacció presentar aquesta nova masterclass que el que vol d'alguna forma és traslladar de forma molt pedagògica aquells components teòrics que desenvolupem a la universitat doncs a partir de casos pràctics i de coses que us puguin ser del vostre interès. Per part meva, no vull extendre més, dono la paraula al doctor Josep Lluís de l'Olmo i quan ell acabi la seva intervenció tindreu l'ocasió de plantejar preguntes a través del xat que ell contestarà. Josep Lluís, endavant i molta sort. Molt bé, moltes gràcies, doctor Sauret. Un plaer, una vegada més, deixar-me aquest espai de debat, de presentació i de debat. El que presentem avui parla del concepte del pla de màrqueting i la importància que té en el món de l'empresarial. Jo, en primer lloc, el que em voldria és explicar, en definitiva, què és el màrqueting. Segurament molts dels assistents ja saben d'alguna manera què és i efectivament, el màrqueting va molt més enllà de vendre, de promocionar un producte. És, com diem aquí, és un procés integral que comença amb la creació d'un concepte, d'una idea, de comunicar-la, d'aportar valor als clients, gestionant totes aquestes relacions d'una manera que sigui benefici no solament per a l'organització, sinó també per als propis clients. I, de fet, és una estratègia a llarg termini. I, per tant, qualsevol empresa necessita, d'alguna manera, per petita que sigui, necessita implementar el màrqueting. De fet, hi ha un autor, potser l'autor més important en el món del màrqueting, Philip Kotler, que segurament a algú li pot sonar, que diu que el màrqueting és l'art de construir marques. És veritat, és a dir, darrere del màrqueting hi ha una marca, la marca d'un producte, la marca d'una empresa, i per tant, aquesta marca de producte, d'empresa, de servei, ha de ser coneguda. Si la marca, el producte o el servei no és conegut, doncs difícilment es podrà vendre. Per tant, és molt important això, que siguem capaços, si no existeix el producte, la marca o l'empresa, de construir-lo, de crear-lo. Aquest concepte, és veritat, com diem, s'aplica a qualsevol tipus d'empresa. Hi ha, en alguns casos, sobretot a les grans empreses, ja tenen estructures de màrqueting més o menys complexes, on hi ha un director de màrqueting, hi ha un brand manager, hi ha un product manager, és a dir, gestors de marques o de línies de producte, i per tant tot això està molt protocolitzat. En empreses mitjanes, petites, en alguns casos, aquest màrqueting, diguem-ne, és una modalitat de màrqueting molt espontània, que el crea o la crea el propi director general o director comercial de la companyia, però d'una manera activa o passiva hi ha màrqueting, es fa màrqueting. Una empresa que té una política de preus, el preu forma part del màrqueting, encara que això no estigui per escrit en un document clar i determinant. Per tant, és molt important entendre que el màrqueting és allò que aporta, que crea i que aporta valor al producte, a l'empresa, al servei. Aquest màrqueting, sobretot quan una empresa encara no existeix, quan estem parlant, per exemple, d'un business plan, d'un pla d'empresa, aquest neix a partir, lògicament, d'una idea.
no? És a dir, ha de partir d'alguna idea. Normalment les startups, per exemple, comencen amb idees innovadores. Aquí tenim, per exemple, l'exemple d'Airbnb, l'exemple de Booking, és a dir, són empreses que s'han creat, van començar sent startups i van crear idees innovadores. I a darrere del màrqueting hi ha d'haver alguna cosa que aporti valor i aquest valor té a veure amb la creativitat, té a veure amb la innovació. Hi ha moltes estratègies per generar idees. Una és el brainstorming o allò que en diem tormenta d'idees, anàlisi de tendències, observació, benchmarking, és a dir, analitzar què és el que està fent la competència, per exemple. Per tant, és molt important que darrere, especialment si es crea una empresa nova, que té el seu propi pla de màrqueting, neixi a partir d'aquesta idea. Quan tenim més o menys una idea configurada, el que és molt important és fer una anàlisi de la situació, una anàlisi tant interna de la pròpia organització com una anàlisi extern de la mateixa. És a dir, saber de quines capacitats disposa l'empresa, els recursos econòmics, per exemple, els recursos logístics, és a dir, el recurs molt important, el capital humà que pot tenir o que hi ha darrere d'aquesta empresa. I també s'ha d'analitzar què és el que hi ha en l'entorn, quins són aquells factors que poden condicionar aquesta empresa, l'esdevenir d'aquesta empresa, l'èxit d'aquesta empresa. I, per tant, hi ha una eina, és a dir, quan s'ha fet aquesta anàlisi, aquesta fase analítica, correcte, hi ha una eina que és el diagnòstic, que és allò que s'anomena en castellà el DAFO, en el llenguatge llatinoamericà el FODA i en el llenguatge anglosaxó l'SWOT, l'anàlisi SWOT. És a dir, a partir de l'anàlisi intern de l'organització s'analitzen quins són els punts forts i els punts febles, i de l'anàlisi extern, és a dir, d'aquells determinants, d'aquests factors que no són controlables per l'empresa, doncs també s'analitzen. Per tant, i què s'analitza? És a dir, en l'àmbit intern s'analitza els recursos econòmic-financers, s'analitza com és o com serà el producte o servei que es vol llançar al mercat, s'analitza també quina pot ser la política de preus, el canal o canals de distribució on es distribuirà el producte o el servei, la comunicació que s'ha de crear, i dins de l'anàlisi extern s'analitzen elements del mercat. Per una banda, aquells elements que queden més lluny de l'empresa, que poden condicionar en positiu o en negatiu a l'organització, l'entorn global, l'entorn tecnològic, l'entorn demogràfic, l'entorn social, l'entorn econòmic, l'entorn ecològic, tots aquells elements que d'una manera directa o indirecta poden condicionar l'esdevenir de l'organització. I després hi ha factors ja més propers que és fonamental també analitzar, correcte, i que té a veure en primer lloc amb el mercat, és a dir, en quin mercat jo m'introdueixo, en quin mercat jo vull operar, per veure com està el mercat, si és un mercat que creix o que no creix, si és un mercat molt innovador o no és innovador. I s'analitza també, i d'una forma molt forta, molt potent, s'analitza també la competència. Per què? Perquè l'anàlisi de la competència, sigui la directa o la indirecta, ens dona ítems, ens dona elements. Aquest benchmarking que podem fer de la competència ens dona guies, diguem-ne, per innovar, per perfeccionar, per poder competir millor en els nostres competidors. Per tant, en aquest microentorn tenim el mercat, tenim la competència, tenim també els proveïdors, si és que necessitem o que hi ha una font de proveïdors als quals hem de recórrer per desenvolupar el producte o servei. Després també els intermediaris, molt important també, és a dir, amb un e-commerce, en general, no es tenen pocs intermediaris, però si estem parlant de productes de gran consum o béns d'equip o determinats productes industrials, solen haver-hi intermediaris. Per tant, hem d'entendre com poden condicionar, diguem-ne, els nostres recursos, els nostres esforços, les nostres estratègies, correcte, a desenvolupar, a implementar, a comercialitzar el producte o servei. I després, també,
hem d'analitzar doncs, els clients, és a dir, aquests clients potencials, si l'empresa no està constituïda, o els clients actuals que tenim a dins de l'organització. I, per tant, hem de conèixer, hem d'identificar quin perfil tenen, quins són els seus gustos, quines són les seves necessitats, etc. I d'aquesta manera tenim una radiografia completa, una anàlisi, un diagnòstic, millor dit, en aquest cas, de la situació. Aquest diagnòstic és el que ens permetrà posteriorment prendre decisions, d'acord? Una decisió molt important, des d'un punt de vista estratègic, té a veure amb la definició del nostre públic objectiu, del nostre target, d'acord? I, per tant, tenim la idea, per tant, hem de traslladar aquesta idea a aquell client potencial del nostre producte. Imaginem-nos a Andorra, no? Si ara jo estic fent el pla de màrqueting de Gran Valira o estic fent una campanya de màrqueting institucional del govern d'Andorra per promoure el turisme d'Andorra, doncs una de les coses fonamentals que cal determinar és, escolta'm, qui és el nostre públic objectiu, quin target, qui és a dir, quin perfil demogràfic, quina edat, d'on ve, d'on prové, quin estil de vida té, quina conducta té, és una persona recurrent, és una persona que ve per primer cop. Per tant, és fonamental identificar, correcte, aquest segment de mercat. I sovint, sobretot en el màrqueting digital, es fa un concepte, es crea un concepte que es diu el buyer persona, és a dir, una mena de perfil fictici, semifictici, de quin és o qui hauria de ser el client ideal. Per què? Perquè si tenim ben definit aquest client ideal, jo puc llançar missatges, puc llançar productes, serveis que vagin d'acord amb aquest client, que connectin amb aquest client. Això és molt important. I això té a veure amb la segmentació de mercat. Definir el públic objectiu té a veure amb això. Quan no tenim intermediaris, és fàcil d'identificar el públic objectiu final. El que passa en moltes empreses i en moltes organitzacions és que, a part d'un consumidor final que poden tenir, tenen altres tipus de clients, que són els intermediaris. I també és molt important identificar quins són o quins poden ser aquests intermediaris. Hi ha productes que necessàriament es venen amb intermediaris. La Coca-Cola, el Red Bull, és a dir, són productes a gran consum que no es poden vendre directament, que no es venen per internet, sinó que es venen a través de diferents canals de distribució. Per tant, tot això s'ha de tenir molt en compte. És a dir, tenir una foto finish, tenir una definició molt precisa de qui ha de ser el nostre target, el nostre públic objectiu. Dit això, passem, quan ja tenim fet aquest diagnòstic, quan ja hem definit aquest target, aquest públic, aquest segment, hi ha un altre element molt important que té a veure amb els objectius de màrqueting. Mireu, si l'empresa és nova, és a dir, si estem fent un business plan, clar, aquests objectius són objectius molt ficticis perquè no sabem, no tenim experiència i desconeixem, no? Vull dir, com pot funcionar el producte o el servei en el mercat. Quan estem parlant d'una empresa que ja té una tradició o que té una trajectòria en el mercat, és més fàcil determinar, definir aquests objectius. Aquests objectius que, en general, en un pla de màrqueting, són de dos tipus. Hi ha objectius de caire quantitatiu i hi ha objectius de caire qualitatiu. Aquí, per exemple, posem un exemple que diu augmentar les vendes o augmentar la facturació amb un 20%. No? Això seria un clar exemple d'un objectiu quantitatiu. Imaginem-nos que Gran Valira vol créixer, vol tenir aquesta temporada un 15% més de clients o d'usuaris dels seus serveis. Doncs això seria un objectiu quantitatiu. Un objectiu qualitatiu, en aquest cas, la paraula ja ho diu, no? Té a veure, per exemple, amb el posicionament de la marca en el mercat, és a dir, jo com vull que em percebi el mercat, d'acord? Un objectiu qualitatiu pot ser, escolta'm, assolir o arribar a un nou mercat en el qual jo fins ara no he arribat. El que és molt important quan estem definint objectius és que han de ser, això que diem aquí, específics, han de ser mesurables, en principi, sobretot els quantitatius, no? S'han de poder mesurar, han de ser assolibles. Clar, jo no puc pensar en incrementar la meva xifra de facturació amb un 300%, no? No sembla
raonable, a no ser que jo tinc uns mitjans suficients perquè em permetin assolir aquests objectius. Han de ser rellevants i han d'estar limitats en el temps. Això no ho hem comentat abans, però també és un element important el quan es fa el pla de màrqueting. Un pla de màrqueting normalment té una periodicitat anual, és a dir, les empreses creen el pla de màrqueting que té una durada d'un any aproximadament, però també de vegades aquest pla de màrqueting es fa quan es llença un nou producte, una nova categoria de productes o un nou servei al mercat. Quan una empresa llença un nou producte o un servei al mercat. I, per tant, el que es fa és un pla de màrqueting específic i es desenvolupen objectius específics en aquest sentit. D'acord? Quan ja tenim definits els objectius, important, perquè a més són motivadors, etc., passem a un altre element que són les estratègies. Aquesta és la part més creativa del pla de màrqueting. Aquí cada empresa té definides estratègies diferents. Jo ara, per exemple, m'agrada molt posar l'exemple en el sector de la moda, ja que tinc experiència en aquest sector, de Zara i H&M. Són dues empreses que competeixen en el mateix segment de mercat, però implementen estratègies de màrqueting, sobretot estratègies de comunicació diferents en cada cas. H&M fa molta comunicació tradicional amb grans mitjans, i Zara no, Zara treballa molt al punt de venda, Zara treballa amb influencers, amb xarxes socials, i per tant, aquesta part és creativa i aquí cada empresa determina correcte quina estratègia ha de ser. Aquesta estratègia té a veure, en primer lloc, amb quin segment de mercat jo em vull adreçar, em vull dirigir, com em vull posicionar també, que és molt important, com vull que em percebi el públic objectiu. Aquí me'n recordo d'un eslògan d'una marca de productes com Red Bull, que segurament tothom coneix, diuen, escolta, me da ales, és a dir, és la marca que dona ales, és a dir, una marca que et posa, vull dir, en disposició ràpidament. Això què és? Això d'alguna manera és el posicionament, és a dir, com jo vull que em percebi aquest públic objectiu. Això és molt important també. Aquest concepte de posicionament, d'estratègia de posicionament, té a veure molt amb la comunicació. Jo comunico d'una manera i vull que em percebi el meu target d'una manera concreta. Andorra, per exemple, té un eslògan que té a veure amb el seu posicionament, el país dels Pirineus. És a dir, s'està posicionant com un país potent, poderós, de muntanya, sostenible. Aquí hi ha tota una sèrie d'atributs, de conceptes molt interessants i que té a veure amb aquest posicionament. I què fa? Amb tota la comunicació institucional posa de relleu aquest posicionament. Per tant, en aquestes estratègies en parlem d'un concepte que és un clàssic en màrqueting, que és el màrqueting mix. El màrqueting mix, què és, en definitiva? Són les famoses 4 Ps, és a dir, el màrqueting en productes de consum. Parlem de producte, de preu, de distribució, de comunicació. Es diuen 4 Ps perquè la primera seria el product, el price, el place de distribució i el promotion, és a dir, que en anglès són 4 Ps, però que en definitiva estem parlant de les famoses 4 Ps de màrqueting. Si parlem de serveis, aquí haurien d'afegir 3 polítiques addicionals. Els serveis, evidentment, són intangibles i, per tant, hi ha moltes marques. Airbnb, que hem comentat abans, no deixa de ser una empresa de serveis i, per tant, es plantegen també 3 polítiques addicionals. Això és el que s'explica sempre quan es parla d'un pla de màrqueting. I parlem de persones, parlem de processos i parlem d'evidències físiques. És a dir, les evidències físiques vol dir que hem de tangibilitzar amb la mesura que podem el servei. Els processos, els serveis, tots tenen processos, generen processos, és a dir, si jo vull treure'm el forfait a Gran Valira, doncs això genera un procés, ho puc fer a través online, puc fer-ho a través de la guixeta, vull dir, en el propi punt de venda, és a dir, hi ha tot un procés que des d'un punt de vista de màrqueting s'ha de saber gestionar perfectament, d'acord? I persones, a darrere també de molts serveis, hi ha persones, és a dir, si jo vaig a un restaurant m'està atenent una persona, si jo vaig al metge m'està atenent un metge o una metgessa. Per tant, és molt important tenir en compte aquestes dimensions que té a veure amb les estratègies, és a dir, el com jo faré. I aquí, en aquesta diapositiva, tenim reflectit d'alguna manera quin producte o quin servei s'ofereix en el mercat, d'acord? Quines necessitats satisfà.
Mireu, és molt important entendre que aquest producte ha de ser diferent als dels competidors. I això té a veure amb aquest concepte que hem comentat abans del posicionament. D'acord? Per què? Perquè si jo no tinc una marca, no tinc un producte que tingui uns valors, que tingui alguns elements diferenciadors en relació a la competència, si jo soc un més de la competència, un competidor més, al final el client què compra? Al final el client compra per preu. Quin és el producte o quin és el servei més barat. Per tant, i aquí Kotler té tota la raó, no? Que diu, escolta'm, construïm marca i aquesta marca ha de ser sòlida i ha de portar valors, ha de portar atributs molt clars, no? I ha de satisfer necessitats molt clares, perquè si no es diferencia, al final es converteix en una commodity. Una commodity vol dir que és un producte que no té, que no aporta valor afegit. D'acord? Per tant, és molt important que aquest producte, aquest servei, tingui una sèrie de característiques, tècniques físiques, uns beneficis, correcte, i una proposta de valor única, no? És a dir, un exemple que m'encanta posar és el famós spot de BMW, del cotxe BMW, on hi ha un spot on no es veu el producte, no es veu el cotxe, es veu només una mà que surt de la finestreta del cotxe, no? Una mà que vola, no? I, per tant, aquesta és la seva proposta de valor. I la seva proposta de valor és el plaer de conduir aquest automòbil, aquest vehicle. Per tant, aquesta Unique Selling Proposition, la única proposició de venda, és fonamental, d'acord, en qualsevol pla de màrqueting. És a dir, que el producte es diferenciï clarament de la resta de competidors i que satisfaci unes necessitats molt concretes. Hi ha productes que necessiten necessàriament tenir el recolzament d'un packaging. Si ara jo penso en el sector de la perfumeria, de la cosmètica, el packaging és essencial perquè això ajuda efectivament a vendre, no? El branding, la marca, la imatge d'aquest producte. Per tant, el producte no solament són les característiques tècniques del producte, sinó que el valor afegit també prové d'altres elements, com pot ser el packaging, d'acord, que va incorporat en aquest propi producte. Un altre element, des d'un punt de vista estratègic, té a veure amb el preu, té a veure amb la política de preus. Què cobrarem per aquest producte? O què ens pagarà el canal de distribució? Perquè hi ha productes que no els venem directament al consumidor final. La Coca-Cola no ven el producte directament al consumidor final, sinó que la Coca-Cola ho compren la gran distribució, la distribució organitzada, o la compra el canal Horeca. El canal Horeca vol dir hostaleria, restauració, cafeteries. Per tant, jo la venc en aquest canal i és el canal el que finalment posa el preu de venda al públic. Però és molt important tenir en compte, escolta'm, en quin preu, en quin escenari de preus jo em mouré. Entre altres coses, perquè el preu també posiciona una marca. Si el preu d'un producte és alt, doncs, home, la percepció que tindrem és que és de qualitat, és de prestigi. Si el preu és molt baix, pensaré que és un producte low cost, no? Per tant, jo he de tenir en compte, he de definir quina estratègia de preus, amb quina estratègia m'he de moure. He de tenir, lògicament, en compte quins són els meus competidors, quin és el valor percebut que jo aporto amb aquest preu. He d'analitzar els costos, he d'analitzar els marges amb els quals jo em puc moure, perquè jo tinc despeses fixes també i, per tant, jo he de tenir uns marges que em permetin, diguem-ne, eixugar, diguem-ne, aquesta despesa fixa que també tinc. Per tant, és un element molt important i, a més, té un gran avantatge en relació a la resta de polítiques, d'estratègies del màrqueting mix, i és que el preu es pot mobilitzar d'una forma automàtica. Jo puc canviar d'ara per ara, d'aquí un segon, puc modificar el preu. Això no ho puc fer amb la comunicació, no ho puc fer amb el propi producte, no ho puc fer amb la distribució. Per tant, és un element clau, cabdal, a dins del màrqueting mix. Per descomptat que la política de distribució no deixa de ser un altre element essencial, és a dir, com fem arribar el producte al client. Avui dia, amb l'entorn online, hi ha empreses que bàsicament només es mouen en aquest tipus de canal, és a dir, un e-commerce, treballen només en l'entorn online. L'e-commerce, es pot vendre el producte a través de plataformes marketplace, a través d'Amazon, a través de diferents operadors, d'acord? Hi ha empreses que només es mouen en l'entorn offline,
hi ha empreses en general que el que fan és moure's amb els dos sentits, no? El canal de distribució online i el canal de distribució offline. Això és un clàssic avui dia gairebé en tots els sectors, no? I després de la distribució, un element superimportant té a veure amb la logística, és a dir, amb com arribar, amb quina rapidesa arribar, diguem-ne, al punt de venda i amb quina rapidesa puc arribar doncs, al consumidor final també, no? Important també quan parlem de la distribució, i es diu en màrqueting qui domina la distribució està dominant el mercat. És a dir, aquestes empreses que anomenem vertical retailers, Inditex, Zara, que hem comentat abans, una empresa d'integració vertical i, per tant, domina, controla molt la distribució. Per tant, té una informació de primera mà dels seus clients i pot reaccionar d'una forma molt més ràpida al mercat. La promoció o comunicació seria l'altre element, diguem-ne, en productes, no pas en serveis, en serveis també, lògicament, no? Però en productes és un element també bàsic, no? El com comunicar, és a dir, recordeu el que hem comentat abans sobre el posicionament, no? És a dir, jo estic transmetent un missatge i aquest missatge posiciona, però aquest missatge, el contingut d'aquest missatge, el mitjà on jo publico aquest missatge, també és molt rellevant. I quan parlem de comunicació, les empreses disposen de moltes eines. Disposen de la publicitat tradicional, de la promoció de vendes, de les relacions públiques, del màrqueting digital, del patrocini, del màrqueting directe, de la pròpia venda personal, del màrqueting de continguts. És a dir, hi ha moltes eines i cada empresa, en funció de recursos, en funció de la seva estratègia, utilitza unes o altres eines, d'acord? I, per tant, el que se sol fer, s'acostumen a fer, són campanyes integrades. Què vol dir? Que les empreses no utilitzen només una eina de comunicació, sinó que solen utilitzar diverses eines, d'acord? Per arribar doncs, al seu públic. Aquest públic no solament és el consumidor final, sinó també per arribar al canal de distribució, és a dir, arribar als intermediaris, tal com hem comentat abans. Hem parlat, lògicament, del màrqueting digital. Això és imprescindible avui dia. Jo diria que no hi ha empresa. És més, hi ha empreses que tenen molt pocs recursos, no? Aquestes empreses que tenen molt pocs recursos igualment fan comunicació, encara que sigui només en xarxes socials, no? Però és imprescindible. Aquí parlem d'uns recursos en màrqueting digital, el SEO-SEM. Què vol dir això? Això és el famós posicionament, no? El posicionament orgànic, d'acord? És a dir, quan nosaltres anem al Google a buscar una marca o un tipus de producte, ens apareixen els primers llocs, ens apareixen algunes empreses, algunes marques, d'acord? Hi ha algunes que posa publicitat, vol dir que és de pago, que és de pagament. Estem parlant d'estratègies SEM, no? La SEO és l'orgànic, allò que jo ho tinc ben configurada a la pàgina web i, per tant, puc aconseguir estar en els primers llocs posicionat de la web i, per tant, em veuran amb més facilitat. Evidentment, quan parlem del màrqueting digital, hi ha altres instruments, la pròpia pàgina web, el blog, lògicament les xarxes socials, l'email marketing, és a dir, el màrqueting directe, diguem-ne, via online, el màrqueting de continguts, la publicitat, la pròpia publicitat en línia que es pot fer a les xarxes socials, etc. Per tant, són eines que necessàriament s'han d'implementar en qualsevol pla de màrqueting avui dia. Hem parlat de les xarxes socials i, per tant, constitueixen un claríssim canal de comunicació, inclús de comercialització. Instagram avui dia podem vendre productes a través d'aquesta plataforma. La gran avantatge que tenen les xarxes socials és que d'entrada tu no contractes, diguem-ne, pots contractar una campanya de publicitat, però tu tens en una xarxa social tens un perfil a qualsevol de les xarxes i això no et costa, no té cost, com bé tothom sap, no? I, per tant, quan parlem de xarxes socials hem de parlar, doncs, que s'han de crear continguts que siguin atractius, que hi hagi engagement, és a dir, que hi hagi interacció, diguem-ne, entre la marca i el consumidor, que hi hagi likes, que hi hagi comments. Hem de pensar que les xarxes socials és una mena de selva i, per tant, clar, el fet que ens coneguin vol dir que hem de tenir molts seguidors, hem d'interactuar molt. De fet, en el món del màrqueting hi ha empreses, hi ha especialistes
en màrqueting digital que tot això ho treballen d'una forma molt punyent, molt potent, d'acord, perquè tingui sentit, no? Per triar o treballar, per exemple, amb influencers per penjar post quan toca. És a dir, hi ha tota una sèrie, tot un seguit d'eines estratègiques amb les xarxes socials que avui dia necessàriament s'han d'utilitzar, no? Hem parlat també de l'email marketing, que és una eina molt efectiva, sobretot per contactar amb els clients actuals. Quan estem parlant del màrqueting i parlem del públic objectiu, aquest buyer persona que hem comentat abans, hi ha una que és el potencial, el que jo vull que sigui així, no? Però les empreses que estan actuant, que estan operant en aquests moments, tenen clients, ja tenen clients i, per tant, l'email marketing és una eina estratègica molt important per implementar accions de màrqueting personalitzada, màrqueting directe a través de l'email marketing amb aquests clients. Per què? Entre altres coses, per fidelitzar-los com a objectiu, per aconseguir que tornin a provar o a provar un nou producte, etc. I, per tant, aquestes eines funcionen a través d'instruments que tenen les empreses que es diuen uns CRMs, que són gestors de bases de dades i que permeten i que s'aconsegueix automatitzar dades a través d'aquestes eines. El màrqueting de continguts, ja que estem parlant de màrqueting digital, lògicament també, és a dir, una empresa, a part de tenir la web, pot tenir un blog, en aquest blog tenir una secció de notícies, ha de distribuir continguts a través, lògicament, de diferents canals. Per què? Perquè ha de ser molt operatiu, ha de ser molt viu el màrqueting digital i el màrqueting de continguts, com no pot ser d'una altra manera. Per tant, això necessita viure-ho d'una forma molt directa, interactuar d'una forma molt directa amb els clients i amb els consumidors. Amb totes aquestes estratègies, amb el detall que seria el pla d'accions, hi ha un altre element cabdal, que és el pressupost de màrqueting. Clar, un pla de màrqueting necessita recursos, i per tant hem de pensar, què hem d'invertir en aquest pla de màrqueting? Per tenir una orientació, en general, les empreses inverteixen una petita part, diguem-ne, del seu pressupost de vendes, del seu pressupost comercial, ho inverteixen en màrqueting. Hi ha empreses que inverteixen molt poquet, un 0,5, un 1% de la seva xifra de vendes. Hi ha empreses que una mica més. Les empreses que neixen inverteixen grans quantitats, aquelles que tenen prou recursos i prou musculatura financera. Hi ha startups que darrere tenen inversors i que poden invertir. Per tant, d'entrada, evidentment, el pressupost és cabdal. És a dir, jo poder desenvolupar moltes accions. Si tinc recursos, si no tinc recursos, doncs hauré de fer un pla de màrqueting molt pobre, especialment en allò que té a veure amb la comunicació. Però el que és molt important en aquest pla de màrqueting, i això sobretot en el màrqueting digital i en l'e-commerce funciona molt bé, és calcular el ROI. És una paraula clau en màrqueting. És el retorn de la inversió. És a dir, jo inverteixo, què em costa aquesta inversió que jo he fet i quin retorn de la mateixa tinc. D'acord? Per tant, això és un element cabdal, és a dir, analitzar el ROI, el retorn de la inversió. Si jo vull fer només un pla de comunicació per donar a conèixer una marca, un producte o un servei, aquest retorn és més complicat perquè aquests objectius són bàsicament qualitatius. Però si els meus objectius són quantitatius, jo necessito saber el que inverteixo i com recupero, quan recupero, en quin moment i amb quin percentatge jo recupero aquesta inversió. I un element, diguem-ne, final de tot això també té a veure amb la implementació d'aquest pla de màrqueting. És a dir, jo necessàriament necessito desenvolupar un cronograma amb totes les tasques i responsabilitats, amb els recursos, amb el seguiment. Aquest pla de màrqueting no és estàtic, aquest pla de màrqueting és dinàmic, ha de ser flexible. Per què? Perquè jo he de tenir també en compte la competència, què fan els meus competidors. I, per tant, jo he d'estar molt a l'aguait també d'allò que fan els competidors. Per què? Perquè jo puc canviar alguna de les estratègies que jo tenia plantejades en un moment determinat i plantejar-la en un altre moment, d'acord? Precisament per contrastar la competència, entre altres coses. Per tant, aquest cronograma, aquesta implementació també és cabdal per l'assignació de recursos, tant econòmics com recursos humans. I aquesta mesura, abans hem parlat del ROI, aquí també parlem dels KPIs, és a dir, són mètriques que en màrqueting digital, sobretot, són molt rellevants, indicadors claus del rendiment.
Aquests indicadors clau tenen a veure amb la xifra de vendes, amb el tràfic que jo puc tenir a la pàgina web, amb els leads que jo he aconseguit, amb l'engagement que jo he tingut amb els clients a les xarxes socials. Per tant, tot això hem de pensar que el màrqueting té, el que són estratègies, té una part creativa, però s'ha de mesurar. Avui dia, en el màrqueting hi ha eines que permeten mesurar i és fonamental mesurar euro que inverteixo, com recupero o què recupero d'aquest euro. D'acord? Per tant, tot això deriva en informes de resultats, anàlisi de desviacions, si és que es produeixen, etc. Per tant, i una mica per concloure, primer, el màrqueting, com diem, és un motor que impulsa el món empresarial actual. És a dir, ni que sigui d'una forma no premeditada, les empreses han de fer màrqueting, sigui amb un document escrit o no. Si no, clar, les millors idees poden quedar abandonades, poden quedar a l'oblit. Importantíssim planificar, executar aquest pla de màrqueting i que hi hagi clarament responsables de fer-ho. Això és superimportant, no? I, per tant, com hem dit abans, el màrqueting és un procés dinàmic que requereix adaptació i aprenentatge continu. Per què? Perquè es cometen sempre errors i, per tant, jo he d'aprendre a través d'aquests errors. El màrqueting no és sentència, no és a dir, jo prevec això i aquests seran els resultats del que jo he previst. No necessàriament. Si no, tothom faria el pla de màrqueting i funcionaria de meravella. Per tant, aquesta és una mica la reflexió final i moltíssimes gràcies, en qualsevol cas, per la vostra atenció i estaré encantat d'atendre qualsevol dubte, qualsevol comentari que tenim per aquí. Surto, si us sembla bé, de la pantalla per atendre algunes qüestions que puguin sorgir. Estic mirant en preguntes i respostes. No sé, aquí hi ha una persona que em diu moltes gràcies per la presentació. Diu una pregunta. Abans deies que la importància del DAFO, però no hi ha el risc que en l'anàlisi intern l'empresa sigui massa optimista? Com neutralitzar aquest perfil? Aviam, gràcies en primer lloc per la qüestió que es planteja. El DAFO, diguem-ne, és el diagnòstic. No és l'anàlisi, hi ha una fase analítica i aquesta fase analítica és absolutament objectiva. En l'anàlisi intern, una cosa que plantejo, si és d'una empresa que ja existeix, jo tinc dades econòmic-financeres molt clares, molt reals. I si aquestes dades em diuen que jo estic perdent diners, en aquest exercici estic perdent diners, això queda reflectit com una feblesa en el pla de màrqueting, en el diagnòstic. D'acord? Per tant, la fase analítica és una fase absolutament objectiva. El diagnòstic, el diagnostico i dic, escolta'm, aquí tenim un problema i he d'intentar resoldre aquest problema. Per tant, no puc ser ni pessimista ni optimista quan faig l'anàlisi. Quan faig l'anàlisi intern, sobretot, he de ser absolutament objectiu. No sé si amb això he donat o dono una mica de resposta. Tinc una altra pregunta, també, gràcies per la qüestió també que em plantegeu. Diu, en cas d'una empresa petita, una PIME, quin perfil professional farà el pla de màrqueting? Molt interessant. Aviam, no totes les empreses, lògicament, tenen un director o una directora de màrqueting, lògicament. Per tant, hi ha micropimes, hi ha pimes que tenen una estructura, diguem-ne, relativament petita i, per tant, qui assumeix aquesta funció? Aquesta funció la poden assumir diferents rols a la companyia. El típic rol és el del CEO, és el gerent, és el director general de la companyia. En molts casos, aquestes pimes, també qui assumeix aquest rol de la realització de l'elaboració del pla de màrqueting és el director comercial o la directora comercial de la companyia. Però ha d'haver-hi sempre algú, correcte, que prepari aquest document estratègic, que reculli, diguem-ne, faci una anàlisi en profunditat, correcte, i que d'aquesta anàlisi es pugui fer un diagnòstic i es puguin desenvolupar, diguem-ne, tot un conjunt, tot un seguit d'estratègies. Jo sempre dic que això és una mica com quan anem al metge, no? Quan anem al metge, ens fa mal alguna cosa, doncs el metge ens fa fer una analítica molt completa i a partir d'aquesta analítica fa un diagnòstic. Doncs amb una empresa és el mateix, no? Tenim una fase analítica, hi ha una fase de diagnòstic a través d'aquest DAFO i després, a partir d'aquí, les estratègies.
Hi ha metges que recepten unes coses, metges que són més conservadors o que poden receptar unes altres. L'estratègia, diguem-ne, com hem dit abans, és d'alguna manera és aquesta part més creativa. No sé si he pogut donar resposta. Aquí tinc una altra qüestió. Diu, compte amb els canvis sobtats en el preu, doncs segons com es fa, pot afectar el posicionament de l'empresa. La seva credibilitat afecta la imatge que transmet. Totalment d'acord amb el que dius, amb el que es diu, d'acord? És a dir, una política de preus no es pot modificar de la nit al dia. Per què? Perquè les empreses, el posicionament de les empreses està molt vinculat també al preu. Si jo modifico d'una forma substancial, m'estic anant del posicionament de l'empresa o de la marca. M'explico? Per tant, jo puc modificar, a veure, hi ha sectors on la modificació del preu és necessària. En productes d'alimentació, avui es diu que la xocolata, el cafè, doncs està augmentant. Clar, això queda, diguem-ne, arriba al consumidor i això qualsevol cadena de distribució que jo vagi veuré que la xocolata i el cafè és bastant més car. Però això està produït per factors externs, d'acord? Per un entorn global que m'està condicionant els resultats. Evidentment, quan jo defineixo una política de preus, jo no puc ser alegre i puc dir, mira, escolta'm, jo vull tenir un marge, vull multiplicar per 3 el marge i, per tant, multiplico per 2 o per 1,5 la política de preus. No es pot fer. No es pot fer perquè perdem credibilitat en el mercat i perquè el client se n'adona ràpidament, no? Si no és per un fet, com hem comentat abans, puntual o per raons de mercat, no? Una altra pregunta que apareix per aquí diu, què fer quan necessitem baixar el preu però que no afecti el nostre posicionament, que ara sembli que tenim menys qualitat? A veure, el pujar o baixar el preu és un tema molt delicat. El primer ja hem comentat que el preu posiciona molt a la marca. Si estem baixant el preu, correcte, el podem baixar i hem de pensar primer per què baixem el preu. Si el baixem per competir amb el competidor que tenim que ofereix preus més barats, això és una mala estratègia perquè al final, si el que volem és competir per preu, sempre hi haurà alguna empresa, correcte, que reduirà encara els preus. Ara penso, per exemple, en els exemples de Primark. Primark és una marca de low cost en el sector de la moda i que era la que tenia els preus més rebentats al mercat. Doncs ara ha aparegut una altra empresa que es diu Shein, que segurament tothom coneix, que preus encara més baixos. Clar, Primark què ha de fer? Intentar baixar més els preus? És que en molts casos no es pot, perquè ens estem carregant el marge, ens estem carregant la rendibilitat de l'empresa i ens estem carregant al final el futur de la companyia. Per tant, però és veritat que si baixem el preu o baixem substancialment el preu perquè estem obligats o perquè estem ajustant costos i va bé, hem de tenir molt en compte això de que, escolta, amb la percepció del posicionament que tenim al mercat, d'acord? Aquest posicionament s'ha de cuidar, s'ha de vetllar molt perquè canviar el posicionament és canviar d'alguna manera el target, el públic al que ens estem orientant, no? Hi ha una altra pregunta que diu que m'agradaria saber si cal tenir en compte les 4 E's on trobaríem, entre altres, l'experiència del client o el multiemplaçament. Ara es valora molt el que es fa sentir o l'experiència que espera rebre el client. Haurien de valorar i afegir estratègies específiques? Molt bé, molt interessant aquesta pregunta. Mireu, al màrqueting cada vegada més hi ha una definició que en determinat tipus de productes o serveis, quan no estem parlant de commodities, es parla del màrqueting experiencial, de viure una experiència. Quan jo visito, quan jo vaig a un hotel, quan jo vaig a un restaurant, poso per exemple, jo estic visquent una experiència de compra, des que tinc el check-in passant per tot el procés, i jo estic visquent una experiència. I aquesta experiència ha de ser el més positiva possible. I aquesta experiència es té en qualsevol àmbit. És a dir, si jo estic traient un bitllet d'avió, també estic visquent una experiència amb la companyia aèria amb la qual jo em desplaçaré, per exemple, en el sector serveis. Quan jo contracto un apartament per Booking, també jo viuré una experiència. I a més, aquesta experiència jo en molts casos i cada vegada més a través del màrqueting digital, d'acord, jo la valoraré. I, a més, la faré pública, aquesta experiència. Per tant, jo he d'aconseguir que a través del meu producte, a través del servei, a través de tots els elements del màrqueting mix, he d'aconseguir que aquest client tingui una experiència memorable. Per què? Per aconseguir que aquest client torni.
Al final, l'objectiu del màrqueting no és només captar clients. L'objectiu del màrqueting és captar-los, però que segueixin confiant en mi, d'acord? Que em segueixin comprant, fidelitzar-los en definitiva. D'acord? Això és el màrqueting relacional que tècnicament comentem. No? Per tant, això és molt important. És a dir, jo puc captar un client, però si jo no li dono un bon servei, no li ofereixo un bon producte, no li ofereixo una bona experiència de compra, aquest client no vindrà més, no em comprarà més. I, per tant, això em sortirà molt car al final. I això passa de vegades en l'entorn digital, en els e-commerce. Si jo ara compro un producte per primer cop en un e-commerce i la meva experiència de compra, doncs perquè m'han endarrerit l'entrega, per la raó que sigui, la meva experiència no és bona, molt probable que no torni a comprar més a través d'aquesta plataforma. D'aquí la importància correcta que té aquest concepte molt útil, molt valuós, i que parla o que té a veure amb el màrqueting experiencial, l'experiència del client, en definitiva. No sé si estic donant resposta, no sé si hi ha alguna pregunta més en aquest sentit. Hola de nou. Doctor Sauret. Gràcies, doctor Josep Lluís de l'Olmo. No, sembla que en aquest moment ja no hi ha més preguntes. Estaríem també en el límit del temps. Crec que ha estat una masterclass molt interessant, perquè de forma molt pedagògica, ja ho he dit al començament, si vostè té una característica és molt pedagògic i ens ha fet veure la necessitat d'elaborar plans de màrqueting, fins i tot amb empreses petites, tenint en compte totes les contingències. I aquesta és la voluntat d'aquestes masterclass que organitza la Universitat Europea dins aquest cicle d'EUNIF Acadèmia. És a dir, petites píndoles que poden ser d'interès als nostres estudiants actuals, estudiants futurs, i sempre elements, temàtiques vinculades al món de l'empresa, al món de la comunicació, altres vegades al món del dret també, de la ciència política, de les humanitats, de la psicologia. Aquesta és la voluntat d'aquest cicle de conferències, de masterclass. Vull donar les gràcies, en primer lloc, a vostè, doctor Josep Lluís de l'Olmo, i també a totes aquelles persones que ens han assistit, que ens han vist en aquest moment de forma directa, o després ho veuran perquè aquests vídeos s'acaben penjant a la pàgina de la nostra universitat i tenen una certa difusió. En tot cas, sabeu que aquesta és la voluntat de la Universitat Europea d'Andorra de difondre elements sempre vinculats a l'empresa, a la comunicació, a la psicologia, a humanitats, al dret. Moltíssimes gràcies i ens tornem a veure en la propera masterclass. Moltes gràcies.